ferma. Pero no tengas miedo, que yo solo vengo por las noches a llevarme a los abuelos. A las niñas guapas como tú, no. Está guay, ¿no? Sí. No, no pasa nada. Thank you.
Adrià, vine cap allà, fes una cosa. Ja ho deia jo. Aquest m'ha durat tant com el de l'any passat. Milicians de la custòdia, jureu i perjureu defendre aferrissadament les nobles i gracioses despulles que reposen en aquest fèretre fins a l'última gota de la vostra sang de qualsevol befa o escarni? Sí, jurem! Coneixedors de les últimes voluntats d'aquest tros d'animal. A continuació donarem lectura a les últimes voluntats del nostre germà i estimat difunt de cos present ja, malauradament, per ben poc temps. Per tal donar solemnitat a aquesta lectura, seria molt interessant que tots els membres que es trobessin aquí es posessin drets. Ho heu entès, no? Tots els membres ben drets, us podeu ajudar uns als altres. És cosa de solidaritat. I el nostre testament ens diu així. Conypanyes i pollapanys, la xutxamblea copular té les hores comptades. La puta quaresma comença i l'orgia assembleària que tant heu copulat s'ha acabat. Toca tornar a la falsa democràcia de la podrida casta. Les nostres voluntats relatades en aquest testament
són d'obligat acompliment. Els primers que cremarem a la foguera són els intransigents que no entenen de l'esperit de transgressió i disbauxa del nostre carnestoltes. A on els fiquem, germans? A la foguera! Més fort, collons! A on els fiquem, germans? A la foguera! Em penso que així anirem bé. A tots els governants que construeixen murs i posen barreres als moviments migratoris i atien la xenofòbia entre la població sense cap compassió a les flames del carbó. On els fiquem, germans? A la foguera! Anem bé, anem bé. L'aigua és un bé comú que tenim dret a gestionar els lobbies del poder tatassenc de tota la vida que ho volen impedir. A les flames s'han de morir. A on els fiquem, germans? A la foguera! El govern espanyol, que amb la judicialització de la política impedeix reiteradament el dret a decidir del poble català, a la foguera han de cremar. A on els fiquem, germans? A la foguera! L'alcalde Ballart no s'escapa, no, de la foguera. Vergonyosa gestió de l'adjudicació de la direcció del parc audiovisual. El síndic de Greuges, l'envelliment de la flota d'autobusos, la neteja, patètica actuació per cremar a les flames del carbó. On el fiquem, germans? A la foguera! Un any més, prou de violència masclista. El mascle ibèric assassí se li ha de treure el verí i que cremi a la foguera tothom que en faci bandera. On els fiquem, germans? A la foguera! Prous privilegis per l'Iñaki i la princeseta Cristina i la seva família, perquè la justícia sigui igual per a tothom. Foc a dojo pels borbons i que no ens toquin els collons! On els hem de ficar? A la foguera! Aquest any, la mascarada no es salva de la suca rimada pel cartell poc transgressor i el programa que rincló haurien de cremar-se també a la foguera! Deixeu-lo tranquil! Deixeu-lo! Ara que és mort! Deixeu-lo! Respecteu el silenci i el dol! Prou! Secs i tetes seques. Se m'omplen els ulls de joia i us asseguro que no és gràcies a la llum d'aquesta tramoia. Un any més s'acaba el carnestoltes i seguiu comportant-vos com uns pocasoltes. Vinga, tothom a celebrar aquesta festa de moral invertida. Així, ajudem a l'oligarquia que ens guanyi la partida. I em fa, us ho asseguro, em fa molta gràcia veure aquests pares que disfressen la filla com una puta, així, perquè s'acostumi a la ruta que la guiarà aquesta vida. I, és clar, no fos cas que es tornés una reprimida. La carn, ben. I la misogènia ja no sorprèn. Saps?
saps què diu en Putin? Tranquil·la, nina. Una pallisseta a l'any no causa cap dany. És per sortir de la rutina. I si el nen s'emporta un fas, com si fos un tret, bé, és perquè quedi una mica distret. A veure, realment, què han fet els del PP per Espanya? Les entranyes se'm remouen i capgiren amb el vostre esclat de follia. Filustro les vostres immundes faisons, desdibuixades per les màcules de les vostres bretolades, i això no és bo! Heu enravenat la meva sofrença! Aboqueu les vostres riotes per darrer torn! Hi ha un curs per cada fer, i el vostre s'ha exhaurit i amb escreix. Déu carnós us esputarà bavejant camaleònics insectes. Cobejareu cremar amb el vostre fraudulent sobirà i per sempre més exhalareu els més ferrenys constrenyiments i les més inescrutables de les existències. Perquè heu amagat els vostres actes lascius en la foscor de la nit. Perquè heu endrapat sense mesura bacons. Perquè heu submergit els vostres cossos en els oceans de Bacus. Perquè heu esberlat amb les vostres riallades l'univers. Però ens ho hem passat bé! Perquè heu exhalat les narcòtiques olors de la mare natura! Però ens ho hem passat bé! Perquè heu amassat les vostres suors amb el fregadís dels vostres cossos! Però ens ho hem passat bé! Feu-lo fora d'aquí! Thank you.
Ai! Ai, de tanta i tanta festa! En els ossos ens hem quedat. Ballem la darrera dansa i un o altre ja l'enterrarà. Que s'enfilen pel cel de Terrassa engendrin amb alegria
el proper rei de l'any vinent.